Hola, soc l'Ariadna Salla, de Les Borges Blanques, soc regidora de Cultura i Festes i bueno, hem iniciat un cicle d'espectacles infantils per als més petits i la intenció d'aquests cicles és atansar la cultura del teatre als nens més petits i les seves famílies perquè tots puguin gaudir de la cultura. I crec que és molt important que s'ha de treballar des de ben petits perquè si no, quan som joves o quan som més grans, doncs, la veritat la cultura costa molt de que s'atansi als ciutadans de Catalunya i hem de ser tots els que junts puguem tirar la cultura endavant. A partir del programa de Puntcat, el que fem nosaltres és agafar diferents espectacles i mirem informació al YouTube i al Google. I bueno, vam contractar de Majamic Show perquè vam creure que era un espectacle doncs, realment divertit, que els nens s'ho podien passar molt bé amb les seves famílies i la veritat que una vegada ja hem tingut l'experiència, ja hem tingut aquí l'espectacle, doncs estem molt contents i animar tothom de que pugui contractar aquest espectacle.